Passem ara al punt número 8è, que és una proposta de resolució sobre la mobilitat del personal entre les administracions catalanes. Presentada pel grup parlamentari de Convergència i Unió, té la paraula pel seu posicionament i defensa la diputada senyora Pilar Peferrer. Gràcies, presidenta. Bé, la resolució que proposem nosaltres avui es fonamenta en que tota la normativa vigent, la més antiga i la darrerament publicada, fa referència a la mobilitat del personal entre administracions. Estem parlant, en aquest cas, de les administracions catalanes. Però això sí, sempre amb dues condicions. Una condició d'homologació amb aquesta mobilitat interadministrativa en quant a l'accés del personal d'un lloc a l'altre, l'accés pel qual ha accedit en cada administració, algunes condicions i requisits i, sobretot, un segon element que és el de reciprocitat. És a dir, la mobilitat no ha de ser únicament en una direcció, sinó que ha de ser en totes les direccions possibles pel que fa a aquestes administracions. És per això que aquesta resolució que presentem avui el que vol és garantir els mateixos drets a tot el personal, no sempre, com passa últimament, en detriment del personal de la Generalitat. Per això el que fem amb la resolució és instar el Govern a regular mitjançant la normativa corresponent la mobilitat del personal entre les diferents administracions catalanes i el segon punt de la resolució és crear en el termini de 2 mesos una comissió en què hi participin, perquè ja entenem que és una qüestió que ha d'haver-hi consens, en què hi participin representants de les diferents administracions catalanes, representants de la mesa sectorial de negociació, del personal d'administració i tècnic i representants del personal de la resta d'administracions catalanes. En aquest sentit, només caldria donar una ullada a la relació de llocs de treball de la Generalitat i es pot veure la manca d'aquest criteri per la mobilitat i provisió de llocs que al final s'acaba fent o s'acaba proveint en funció no del cos, sinó de les persones. Gràcies, presidenta.